Imagineu-vos per un moment trobar-vos malament cada dia. No saber què us passa, no saber quin nom té el que us passa. Són les malalties minoritàries. 300 milions de persones a tot el món. La clau és la recerca i també un abordatge multidisciplinari. La gran majoria de malalties minoritàries apareixen a la infància i moltes inclús són visibles al moment de néixer o en els primers mesos després de néixer. Malauradament, la major part de malalties minoritàries, com s'ha dit abans, es triga anys en diagnosticar. Jo fins als 14-15 anys era una persona normal i ja dic que va ser en 2 anys que vaig créixer com 25-30 centímetres. En el moment que t'especifiquen exactament què és el que tens, jo crec que evidentment et dona una sensació més de tranquil·litat en el sentit que ja tens molt clar què és el que et passa. Però clar, al final també saps el que comporta tot això. En el cas del Roberto Dueñas, la seva alçada li ha permès una carrera d'èxit esportiva. No és incompatible amb la vida, com hem pogut veure, però moltes malalties minoritàries no tenen el mateix pronòstic. Quan veu saber que el Marc no estava bé, Dani? Els 10 minuts d'estar allà a l'habitació després del part. I recordo, la seva mare em deia «I per què nosaltres?» I jo sempre li deia «Per què? Si existeixen és que algú li toca». Pares entren amb molt sentiment de culpabilitat, generalment més la mare, i que sempre es fa la pregunta de què vaig fer durant l'embaràs perquè el meu fill o filla tingui aquesta malaltia. Estaven al biberó i el nen va tenir un bulbulisme i se'm van bullir els braços. I vaig fer-li un massatge cardíac i respiratori i va tornar. I li vaig preguntar, dic, Marc, com estàs? I em diu, muy bien, papi, estoy vivo. És això, el secret de la vida, no? Estic bé, estic viu. Requereix una adaptació a la nova situació. I aquí la empatia entre els professionals, no sols el metge, l'infermera i psicòlegs, ajuda psicològica que no està suficientment resolt. És un tema d'adaptació absoluta a cada família i a cada nen i a cada situació. En minoritàries la recerca és clau i la investigació. Absolutament. Són malalties molt desconegudes i si volem trobar un diagnòstic i una cura, primer hem de conèixer, és el primer pas, conèixer per després curar. I aquest procés previ a la curació, a la teràpia, és el que fem en els instituts de recerca. Que alguns dels fàrmacs nous són inabastables des d'un punt de vista econòmic. Hi ha alguns medicaments de malalties rares que valen 2 milions d'euros, per exemple, per pacient. Superimportant tenir esperança. I des de la recerca és el que fem, donar esperança de què trobarem, quin és el diagnòstic i després també trobar una cura per a aquestes malalties. I al cap de 3 setmanes es va començar a trobar malament i en aquell ingrés, el penúltim, va agafar el Clostridium difficile, que va ser la bactèria que el va matar. Si t'aixeques pel matí i no et fa mal alguna cosa, és un problema greu que tens. Em desperto, disfruto del dia i demà serà un altre dia si em desperto.